Elles són molt, però molt competents. La paraula és competents. Ho saben fer tot. Ho saben fer tot. Bueno, la enfermera es básico. Básico, básico. Creo que es muy importante la labor que desempeña el equipo de auxiliares, de enfermería. La paraula clau és vocació. Vocació, vocació. És el que tenen tots. Tots, l'últim al primer. Como una familia para los residentes, ¿no? Cariño, dar momentos de apoyo, ¿no? Anímicos o, digamos, emocionales. Un somriure porta a l'altra persona a que també somrigui. Consejos, dar apoyo en los momentos que han sido duros. Un 10 y más quizá por todo lo que han representan ellos y que sigan representando, ¿no? en el tema de la función dentro del hospital. Però el més important El més important de tot, És que ho fem per tu. Ho fem per tu. Per tu i per a tu. ho fem per tu.